si heu visitat el meu blog o em seguiu a xarxes, haureu vist doncs, alguna piulada o algun petit vídeo a Instagram o YouTube en el que parlo sobre aquesta, entre cometes, angoixa per dedicar moltes hores a una feina que trobava poc significativa, poc útil per l'alumnat. No és ni la primera, ni la segona, ni la tercera vegada que parlo de les qualificacions, de les notes. Un numeret, doncs, no acostuma a ajudar l'alumnat a decidir i saber què és el que ha de fer. I probablement us ha passat el que li passa a molts docents, que ens emportem amb tot el nostre amor professional, amb tota la nostra vocació professional, tasques per revisar una redacció, un problema, una activitat, sigui el que sigui. I amb tota la bona voluntat del món posem comentaris a mà, aspectes de millora, propostes, i afegim un lletra, un número, un percentatge. Quan retornem aquesta feina en el alumnat, doncs probablement ens trobem que per molts d'ells l'únic que els interessa, l'únic que els importa, perquè són adolescents i perquè tenen coses molt més importants que no pas els continguts de les nostres assignatures per descobrir, probablement obvin tots els comentaris i es fixin amb la nota, amb la qualificació, perquè una nota o una qualificació és el final del camí. En canvi, un comentari et dona una oportunitat. És l'inici d'una conversa, tal com explicava Bill Ferretier, que vaig descobrir gràcies a en Jaume Feliu. Mireu, durant aquest curs 2021-2022 no he posat ni una nota en els meus alumnes de secundària. Bé, en alguns grups sí, però molt poquetes, molt poquetes. Les úniques que hem posat, perquè me'ls demanava al meu centre educatiu, al meu equip de direcció, doncs han sigut consensuades amb l'alumnat. Tres. Els tres trimestres. Què vol dir consensuades amb l'alumnat? Vol dir que ells, a partir d'un autoinforme, proposaven què creien que representava el seu aprenentatge i ho havien de justificar amb evidències, evidències que jo ja coneixia, perquè, evidentment, aquest seguiment l'he estat fent durant tot el procés. Una entrevista, de vegades 10 minuts, 15 minuts, 5 minuts, 2 minuts, ens permetia a l'alumne en qüestió i a mi trobar un consens i definir quina era la seva qualificació específica. Aquest sistema en el que no poso qualificacions, només comentaris, i que facilita i convida a que els projectes, les tasques, es lliurin una vegada, dues vegades, tres vegades, tantes vegades com sigui necessari per arribar als mínims que jo crec i que comparteixo amb l'alumne, són útils per ajudar-los amb ells a descobrir quines són les seves debilitats, intentar ajudar-los al màxim. De totes maneres, ara us explico com ho faig utilitzant Google Classroom. Acabo de fer aquesta còpia de Classroom del curs passat, d'una optativa de quart d'ESO que es diu TikTok Video, en la que fem continguts audiovisuals amb la finalitat de construir, de comunicar-nos eficientment utilitzant el llenguatge audiovisual. En tot cas, el primer que he fet fa uns minutets, ha sigut fer una captura d'aquesta piulada del 2020 que em servirà per mostrar-los quin és el tarannà de l'assignatura. Avui hem fet un Geopardy, és un joc de preguntes i respostes en format televisiu, fet pels mateixos alumnes relacionades amb els continguts formals i informats de l'assignatura. Els hi passo un formulari i ells proposen preguntes relacionades amb el que hem estat fent. No us imagineu la satisfacció quan vaig llegir aquesta pregunta. Quantes vegades acostuma a retornar les tasques en Christian? Cap, poques, diverses o moltes. La resposta correcta era diverses o moltes. Ells saben que aquí el que es tracta és de millorar. I es millora, doncs, revisant les tasques i tornar-les a lliurar una, dues o diverses vegades. Mireu, aquí tinc, doncs, més o menys el contingut tal qual va acabar el curs passat. Per això tenim les autoevolucions, perquè va ser l'última cosa que vam fer. Tot i que penseu que aquests blocs es poden amunt, posar amunt i avall, depenent de quin moment del curs estem, doncs el que estem treballant jo sempre ho poso aquí al principi. I això em servirà per ensenyar-vos els informes d'autoavaluació. I l'informe és dirigit. Les parts que estan en vermell les modifiquin i personalitzin segons el que han fet. I a partir d'aquí, aquest text serveix per fer l'entrevista personal en la qual consensem les qualificacions finals. Però aquesta no és la part més rellevant, perquè tot això és fruit de
a les tasques. Les tasques ja que són imprescindibles, que s'han de fer totes de cada un dels trimestres, i també en tenim d'opcionals, que totes estan relacionades amb el contingut de l'assignatura. El que és interessant és veure, per exemple, això es configura la classe, jo tinc posat aquí sota, si us hi fixeu, jo tinc categoria de notes, tot i que no són notes, però és que, clar, el Google Classroom té les seves limitacions, d'acord? Jo no mostro en cap cas les notes globals dels alumnes i, de fet, això tampoc em serveix de gaire. Jo ho tinc dividit per dimensions, d'acord? I fixeu-vos que totes tinc un punt, perquè el 1 vol dir que la tasca està resolta correctament, amb un mínim que concreto i especifico segons l'alumne. Si és un alumne que té possibilitats de millora, doncs, evidentment, l'apretaré una miqueta més. Si me'n vaig, per exemple, aquesta presentació del com he escollit, aquí tenim, jo acostumo sempre a posar dates de venciment, que aquestes dates de venciment són recomanades. És a dir, proposo una tasca i aquesta tasca s'ha de lliurar d'aquí 2 setmanes. I durant 2 setmanes, l'alumnat treballa les tasques. Un pot estar fent aquesta tasca, un altre pot estar fent aquesta tasca, ells escollen i tenen aquesta flexibilitat perquè totes les instruccions ja estan publicades aquí a la tasca. I el que acostumo a fer és entregar un document d'aquest tipus, un document en què hi ha instruccions detallades de com hauríem de ser a les tasques, fins i tot doncs, hi ha una petita llista de verificació, si fos necessari, algunes preguntes de reflexió personal, per intentar guiar una miqueta a l'alumnat o oferir-li models necessaris perquè sàpiga cap on o què s'espera. Com és una tasca, acostumen a ser d'aquesta manera. Aquí tinc el grup en qüestió, en aquest cas podria seleccionar els alumnes als qui li assigno la tasca, la categoria de nota, en aquest cas, és expressió, interpretació i creació, d'acord? Fixeu-vos que els punts és un punt, i és un punt perquè l'atorgo en el moment en què jo crec que ja n'hi ha prou, que ja ho han aconseguit, que no els puc forçar més o que no els hi puc exigir res més. El que faria seria posar una data de venciment, que, si insisteixo, aquesta data de venciment és aproximada per anar-los ajudant a que es distribueixin la feina. Jo vaig regulant més o menys aquesta tasca i el que faria llavors és programar-la. En aquest cas té un document, que no, jo el que faré aquí serà crear una còpia per cada alumne, perquè aquest és un document de treball. En aquest cas és la creació d'un videotutorial. Doncs aquí hi ha unes instruccions, aquí hi ha una llista de criteris que han d'assolir i aquí hi ha una petita reflexió, una pregunta, no? Què has après d'aquest projecte, què ha agradat més i què menys, per anar pensant, anar reflexionant sobre el que hem fet. I res més. Aquest és bàsicament la manera en què l'alumnat doncs, avança sense qualificacions. Perquè una nota és el final d'un camí. Ja no hi ha res més a fer. Busco aquell numeret. En canvi, un comentari acostuma a ser l'inici d'una conversa.